Hola a todos, hoy vamos a trabajar un examen oficial del CAIP, del nivel A2, concretamente el de enero de 2025, y nos vamos a centrar en la parte de comprensión lectora. Siempre los exámenes constan de 4 partes, 2 de comprensión auditiva y 2 de comprensión lectora. Cada parte vale 25 puntos, es decir, si tenemos todas las partes bien, tendremos un total de 100 puntos. Y hay que llegar a un mínimo de 60 puntos para superar la prueba. Aquí tenemos el texto, pero antes de leerlo vamos a hacer una cosa. Vemos que el texto va sobre trucos para mantener la casa ordenada. Si leemos primero las preguntas, luego ya sabremos dónde ubicar las respuestas en el texto. Por tanto, es un consejo que quizás os pueda servir. Siempre habrá 5 preguntas con 3 posibles respuestas, A, B y C. Aquí abajo nos sale cómo valoran la puntuación. Si tenemos las 5 respuestas acertadas, tendremos un total de 25 puntos. Si acertamos 4 respuestas, serán 20 puntos. Si tenemos 3 respuestas correctas, 15 puntos, 2 respuestas acertadas, 10 puntos y una respuesta correcta serían 5 puntos. Vamos a leerlas y luego nos será más fácil ubicarlas en el texto, ya veréis. La primera dice: de quina manera es pot mantenir la casa ordenada? Leo las 3 posibles respuestas, A, B y C. A. Si la casa és petita és més fàcil. B. Sense gens d'esforç és possible. O C. Amb una mica d'esforç diari. Siguiente pregunta. Què diu el text sobre els objectes acumulats a casa? A. Només hem de guardar les coses realment útils. B. Com més coses tenim, més ordenada està la casa. O C. S'ha de guardar la roba per si fa falta més endavant. La siguiente. Com es pot mantenir l'ordre en una casa familiar? A. És més fàcil si només una persona s'encarrega d'aquesta tasca. B. És important deixar sempre les coses al lloc corresponent. O C. És impossible mantenir l'ordre perquè hi viu més d'una persona. La siguiente. Quina d'aquestes frases és la més adequada d'acord amb el text? A. Com més pocs mobles hi ha, millor. B. Com més mobles tenim, millor. O C. Els mobles han de servir per guardar-hi objectes. I la última. En resum, A. Mantenir l'ordre depèn de la implicació diària de tota la família. B. Per tenir ordre a la casa és necessari fer la neteja setmanal. O C. És recomanable ordenar la casa una vegada per setmana. Ahora que ya nos suenan todas las preguntas, será fácil encontrarlas en el texto. Y otro truco es que siempre siguen un orden. La primera normalmente siempre se ubicará en el primer párrafo y así sucesivamente irá bajando. Así que por orden es mucho más fácil encontrar las respuestas. No va saltando de arriba a abajo, siempre sigue un orden lógico. Vamos a leer el texto. Dice: trucs per mantenir la casa ordenada. Els espais petits o la falta d'espais, com armaris i calaixos, poden dificultar mantenir sempre l'ordre a la nostra casa. Però hi ha diferents trucs que ens ajudaran a aconseguir aquest objectiu. Tenir una casa ordenada és possible si hi dedicam una mica d'esforç cada dia. Evita acumular objectes. Com menys coses tenim, més fàcil és mantenir el nostre habitatge ordenat. Només s'han de guardar les coses que s'han d'utilitzar. No serveix de res tenir objectes o roba que no es faran servir mai. Ordenar és cosa de tots. Si una única persona ha d'encarregar-se de l'ordre de la casa, serà molt difícil mantenir-la ordenada. Si volem mantenir l'ordre, tots els membres de la família han d'implicar-se i guardar les coses al seu lloc. Pensa en els espais per guardar coses. Si la casa no té mobles per guardar les nostres coses, serà missió impossible tenir-la ordenada.
és important tenir els espais necessaris per ordenar els objectes. Fes un pla de manteniment. Com hem dit anteriorment, aquest pla ha d'implicar tots els membres de la família. Si acordam unes rutines diàries per mantenir la casa ordenada, ho aconseguirem sense esforç. És millor dedicar-hi 5 minuts al dia que fer-ho tot una vegada a la setmana. D'aquesta manera ens serà molt més suportable, ja que si hi dedicam tot un dia del cap de setmana, el més segur és que, si tenim altres plans, el desordre seguirá durant una altra setmana més. Y ahora, una vez que hemos leído el texto, volvemos a las preguntas y os voy a dejar unos minutitos para que vosotros las respondáis. Y después vemos si las hemos acertado. Acordaros que siempre sigue un orden lógico conforme a las respuestas. Volvemos a leer las preguntas y dice: ¿de quina manera es pot mantenir la casa ordenada? Tenemos A. Si la casa és petita és més fàcil, B. Sense gens d'esforç és possible, o C. Amb una mica d'esforç diari. Aquí la respuesta correcta es C. Amb una mica d'esforç diari. Si vamos al texto y hemos dicho que sigue un orden lógico, vemos que aquí en el primer párrafo nos dice: tenir una casa ordenada és possible si hi dedicam una mica d'esforç cada dia. Seguimos. Siguiente pregunta. Què diu el text sobre els objectes acumulats a casa? A. Només hem de guardar les coses realment útils. B. Com més coses tenim, més ordenada està la casa. O C. S'ha de guardar la roba per si fa falta més endavant. La respuesta correcta es la A. Només hem de guardar les coses realment útils. Vamos al párrafo y aquí nos dice només s'han de guardar les coses que s'han d'utilitzar. No serveix de res tenir objectes o roba que no es faran servir mai. Por tanto, las cosas realmente útiles. Vamos a por la siguiente. Com es pot mantenir l'ordre en una casa familiar? A. És més fàcil si només una persona s'encarrega d'aquesta tasca. B. És important deixar sempre les coses al lloc corresponent. O C. És impossible mantenir l'ordre perquè hi viu més d'una persona. La respuesta correcta és B. És important deixar sempre les coses al lloc corresponent. Vamos otra vez al texto y nos dice que si volem mantenir l'ordre, tots els membres de la família han d'implicar-se i guardar les coses al seu lloc. Seguimos. Siguiente pregunta. Quina d'aquestes frases és la més adequada d'acord amb el text? A. Com més pocs mobles hi ha, millor. B. Com més mobles tenim, millor. O C. Els mobles han de servir per guardar-hi objectes. La respuesta correcta és C. Els mobles han de servir per guardar-hi objectes. Vamos al texto y nos dice: els mobles, si la casa no té mobles per guardar les coses, serà missió impossible tenir-la ordenada. És important tenir els espais necessaris per ordenar els objectes. Y la última, y ya la respuesta la encontraremos en el último párrafo, dice: en resum, A. Mantenir l'ordre depèn de la implicació diària de tota la família. B. Per tenir ordre a la casa és necessari fer la neteja setmanal. C. És recomanable ordenar la casa una vegada per setmana. La respuesta correcta és A. Mantenir l'ordre depèn de la implicació diària de tota la família. Y si volvemos aquí al texto, nos dice que, com hem dit anteriorment, aquest pla ha d'implicar tots els membres de la família para mantener la casa ordenada. Fácil, ¿verdad? Seguro que has obtenido todos los puntos, los 25. Ahora deciros que si queréis más exámenes como este, en profedecatalá.com tendréis todos los ejercicios con vocabulario y gramática para que podáis aprobar los exámenes sin ningún tipo de esfuerzo.
Os esperamos dentro. Nos vemos. Chao.